Els oceans són una peça clau per la vida a la Terra. Mantenen els sistemes naturals i proporcionen recursos que fan de la Terra un planeta habitable per la humanitat. No obstant això, l'activitat humana està causant canvis a escala global que s'estan produint ràpidament i que afecten la salut i productivitat de l'oceà. Amb l'objectiu de que la ciutadania prengui consciència sobre aquest impacte, les investigadores Laia Viura i Magda Vila han proporcionat dades i imatges claus dels nostres oceans durant la darrera sessió de l'Aula de Cultura. Divulgar, conèixer, sempre és un punt a favor, doncs, perquè la gent passi a l'acció. Vull dir que jo ho veig necessari, imprescindible, i hem de fer un esforç, doncs, per anar en aquesta línia. La gent podem fer coses, i jo penso que les hem de fer, hi ha gent que es comença a conscienciar i actua, però que si no hi ha un canvi dirigit des de dalt, no canviarem res. I és molt important que la classe política es posi a fer la feina que és necessària fer. La problemàtica de la contaminació per tovalloletes al mar Mediterrani o els danys produïts a diferents espècies per la pesca d'arrossegament són només alguns dels exemples de com impacta l'activitat humana als nostres oceans. Un impacte que ja no té marxa enrere, però que segons les investigadores es podria frenar si societat i classe política a nivell global prenguessin consciència dels efectes a mig termini.